I un altre exemple de conservació del territori el trobem a Amposta, que ha recuperat un tram de l'antiga línia de tren de la Val de Zafán, gràcies a un camp de treball destinat a la revalorització ambiental per convertir aquest espai en una via verda. Abans de l'actuació, la zona estava abandonada i ara ha quedat integrada en l'entorn, i això permet gaudir del seu alt valor històric, natural i paisatgístic. Joaquim Domingo, en què han consistit aquests treballs de recuperació? Bona tarda, Jordi. Concretament, una desena de joves provinents de l'arreu de l'Estat van vindre fins aquí per fer tasques de neteja en aquest camp de treball, concretament aquí en aquesta antiga via de la línia de Val Zafán, que va des del port de la Ràpita fins a l'Aragó, pel seu pas pel Montsià. A part d'aquestes tasques de neteja, es va fer una recuperació de l'entorn, de la fauna i la flora, perquè hem d'entendre que això estava completament amb herbes que no eren autòctones, amb fauna que no era autòctona, i aquest cap de treball va permetre descobrir tot aquest espai que ara s'ha integrat a la ciutat com un nou entorn per la ciutadania amb un valor paisatgístic, històric, cultural, i va molt més enllà, i ens en parlarà la Sofia, que és biòloga de Seo Birdlife, que és qui va portar el projecte amb aquests joves que van vindre en el camp de treball. Concretament, bona tarda, Sofia Ribay. Com vau actuar en aquest espai en la seva recuperació? Bueno, a partir d'una col·laboració amb l'Ajuntament d'Amposta i de demanar este camp de treball a la Generalitat de Catalunya, amb 10 joves d'arreu de l'Estat espanyol, el que vam fer va ser, primerament, eliminar tots els residus que teníem en un tram concret de la zona de la via de la Val de Zafán, i després, una vegada retirats la brossa i seleccionada i triada, el que vam fer va ser intentar mantenir una zona natural de manera que fos rica en biodiversitat. Llavors el que vam fer va ser eliminar espècies exòtiques, principalment de plantes exòtiques, potenciar la vegetació autòctona, que donarà un servei de sombra durant la utilització de la via, i a més vam penjar, vam instal·lar caixes niu de rats penats, de diferents tipus d'ocells, i a més vam fer una sèrie d'actuacions que són refugis de fauna, de rèptils, amfibis i també hotels d'insectes. Per què és tan important aquest espai un cop recuperat pel seu valor paisatgístic i mediambiental? Bueno, tenint en compte que la natura és la nostra aliada moltes vegades amb la mitigació del fenomen del canvi climàtic, tots els llocs, els espais que poguéssim renaturalitzar, doncs, serviran com a embornals de carboni, com a zones més refrigerades, perquè la vegetació fa aquest efecte, i llavors el que contribuirà també és a la preservació del planeta. Sofia, moltes gràcies per aquesta estona i moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Parlem també amb la regidora de Joventut d'aquí d'Amposta, que ens explicarà per què és tan important per la ciutat, perquè, clar, hem d'entendre que fa unes setmanes això era un abocador il·legal. Gràcies a aquesta actuació, la ciutadania pot disposar d'aquest espai i disfrutar, gaudir-lo d'aquest entorn paisatgístic. Així mateix. De fet, aquest projecte va ser la proposta guanyadora dels pressupostos participatius que vam desenvolupar l'Ajuntament d'Amposta el 2019-2020. Per tant, a part d'aquesta aportació de valor a la ciutat, és la proposta que la ciutadania va escollir. I, bueno, tal com ha explicat ja la Sofia, no només és la recuperació d'un espai per a la ciutadania, sinó també per a les espècies, animals i vegetals, i d'alguna manera acaba sent un espai d'aprenentatge per a la ciutat, no? I que puguem també gaudir totes les escoles, totes les persones i tota la ciutadania d'Amposta. Com comentava, també aprenentatge, o sigui, és un valor educatiu també per la ciutat. Exacte, és un valor educatiu on posar en valor allò que tenim al nostre entorn, no? tant a nivell de vegetació com a nivell de fauna, i també vincular, no?, la natura en la salut. Connectar la ciutat en tots aquells espais naturals que tenim al nostre entorn és el millor que pot fer qualsevol ciutat. Carla Bonfill, moltes gràcies i bona tarda. Gràcies, igualment. L'objectiu és seguir treballant en els diferents trams de la Via Verda de Val Zafán, aquí a Amposta, al seu pas per la comarca del Montsià.